Bona tarda, nenes i nens! Què tal, com esteu? Espero que estigueu molt i molt bé. Comencem! Avui aprendrem una cançó que va d'un esquimal, d'un pobre esquimal que s'ha perdut en el desert. Molt bé, per començar, situem-nos en la definició d'esquimal. Qui són els esquimals? Qui sap? A veure, qui sap qui són aquesta gent? Aixequem les manetes. Aixequem les mans. Qui sap qui és un esquimal? A veure... Molt bé, hi ha nens que saben, hi ha alguns que dubten... No passa res, us ho explico. Els esquimals són diversos pobles indígenes de la regió circumpolar àrtica. I aquesta regió s'estén des de la Sibèria oriental, passant per l'Alaska i el Canadà i fins i tot per Grenlàndia. Molt bé, doncs aquestes regions estan al nord. I al nord què fa? Doncs molt de fred, moltíssim fred. I si un esquimal va a parar al desert, on fa molta calor, està a gust? Què creieu vosaltres? Està còmode? Un esquimal que ve del nord, que allà passa molt de fred i allà està bé perquè allà és on va néixer, allà no s'ha crescut, i ara, pum, i el transporten al desert. Què creieu? Que estarà bé? No. Clar, i a part de passar molta calor, què li passa? Doncs que enyora la seva gent, enyora la seva família, enyora anar en el trineu... Perfecte, doncs anem a estudiar aquesta cançó. Primer de tot us la cantaré, vale? I després repassarem la lletra. Molt bé, doncs comencem. Un esquimal perdut en el desert entonava cançons amb el seu banjo i recordava el seu país, allà on era feliç. Badabadum, badum, badum, badabadum, badabadum, badum, badum, badabadum, badabadum, badum, badum, badabadum, badabadum, badum, badum, badabadum. Tenia un iglú molt petitó, no hi havia mosquits, ni taranines, ni cols. El cel era blau, les aigües també, ni gota de pols. Hi havia al carrer badabadum, badum, badum, badabadum, badabadum, badum, badum, badabadum, badabadum, badum, badum, badabadum, badabadum, badum, badum, badabadum. He vingut d'Alaska, de budi-budi-budi-bu, uau-uau-uau. Per això en aquest moment m'ho passo malament, degut a la calor i al gran vent. Badabadum, badum, badum, badabadum, badabadum, badum, badum, badabadum, badabadum, badum, badum, badabadum, badabadum, badum, badum, badabadum, badabadum. Molt bé, nens i nenes. Repassem aquesta lletra tan bonica. Aquí em vindré més a prop de vosaltres. Doncs la lletra diu: un esquimal perdut en el desert entonava cançons amb el seu banjo. Sabeu què és un banjo? Banjo és una guitarra petita, una guitarra molt petita. Podeu entrar al YouTube amb els vostres pares i posar banjo. Escriviu banjo, no ara, després de la classe, i veureu com és un banjo i fins i tot com el toquen. Doncs vinga, tornem a repassar. Un esquimal perdut en el desert entonava cançons amb el seu banjo i recordava el seu país allà on era feliç. Molt bé, un cop més, però ara cantant i més lent. Un esquimal perdut en el desert entonava cançons amb el seu banjo i recordava el seu país allà on era feliç. Molt bé. I entre estrofa i estrofa què cantarem?
Doncs el que m'heu vist cantar. Badabadum, badum, badum, badabadum, badabadum, badum, badum, badabadum, badabadum, badum, badum, badabadum, badabadum, badum, badum, badabadum. I jo, quan faig badabadum, pico de mans. Segurament m'heu vist ara quan cantava la cançó. Molt bé, anem a per la segona lletra. La segona lletra diu: tenia un iglú molt petitó, no hi havia mosquits, ni taranines, ni corcs. El cel era blau, les aigües també, ni gota de pols hi havia pel carrer. Badabadum, badum, badum, badabadum, badabadum, badum, badum, badabadum, badabadum, badum, badum, badabadum, badabadum, badum, badum, badabadum. Molt bé, i la tercera què diu? La tercera diu: he vingut d'Alaska, bibi-dibi-dibi-dibi, uau, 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 per això en aquest moment ho passo malament degut a la calor i al gran vent. Vale, tornem a fer aquesta. He vingut d'Alaska, dubi-dubi-dubi-dubi, uau, uau, uau. Podem fer dubi-dubi, dibi-dibi, dabi-dabi, el que vosaltres voleu. Jo faig dubi-dubi, dibi-dibi, depèn del moment, de què tinc les ganes. Molt bé, tornem-hi doncs. He vingut d'Alaska, dubi-dubi-dubi-dubi, uau, uau, uau. Per això en aquest moment m'ho passo malament degut a la calor i al gran vent. Badabadum, badum, badum, badabadum, badabadum, badum, badum, badabadum, badabadum, badum, badum, badabadum, badabadum, badum, badum, badabadum, badabadum. Molt bé, tornem a fer-la, però ara amb la música. Endavant, som-hi! Preparats per picar amb les mans entre estrofa i estrofa? Endavant! Un esquimal perdut en el desert entonava cançons amb el seu banjo i recordava el seu país, allà on era feliç. Badabadum, badum, badum, badabadum, badabadum, badum, badum, badabadum, badabadum, badum, badum, badabadum, badabadum, badum, badum, badabadum. Tenia un iglú molt petitó, no tenia mosquits, ni taranines, ni corcs. El cel era blau, les aigües també, ni gota de pols n'hi havia al carrer. Badabadum, badum, badum, badabadum, badabadum, badum, badum, badabadum, badabadum, badum, badum, badabadum, badabadum, badum, badum, badabadum. He vingut d'Alaska, dubi-dubi-dubi-dubi, uau, uau, uau. Per això en aquest moment m'ho passo malament degut a la calor i al gran vent. Badabadum, badum, badum, badabadum, badabadum, badum, badum, badabadum, badabadum, badum, badum, badabadum, badum, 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 badabadum, badabadum. Un fort aplaudiment per tots vosaltres. Molt bé. Molt bé. He vingut d'Alaska, dubi-dubi-dubi-dubi, uau, uau, uau. Per això en aquest moment m'ho passo malament degut a la calor i al gran vent. Molt bé, nens. Doncs de moment no estem passant molt de calor perquè el temps a fora fa molt bo, aquí a casa nostra també, i esperem que molt aviat podrem sortir i gaudir de la natura,
d'estar al carrer amb la gent, amb els nostres amics i amb la nostra família. Us desitjo molt bona tarda. No oblideu que aquest vídeo, amb aquesta cançó, podeu repetir tantes vegades com vulgueu fins que n'aprengueu. I no oblideu una altra cosa. I quina és? A veure... Correcte! Que ens quedem a casa!